Doncs, com hem vist, Espanya és un país molt emprenedor i aquesta emprenedoria doncs, va en augment els darrers anys i clarament és una opció d'empleabilitat per les que moltes persones aposten per generar creixement econòmic. El que més valoren els emprenedors, doncs, poder desenvolupar el seu camí doncs, amb tranquil·litat, comptar amb el recolzament financer necessari i tenir temps, no? Ser gestors del seu temps en el seu dia a dia. Per arrencar i créixer i fer-ho de forma competitiva és molt important que les pimes, que els emprenedors tinguin en compte el context actual. Estem amb models doncs, cada cop més sostenibles, més innovadors, com a claus per ser, doncs, per ser resilients i per fer créixer l'empresa a llarg termini. I des de BBVA doncs, volem acompanyar les nostres empreses des de l'inici, al llarg de la seva vida i ajudar-les doncs, a construir aquest futur més sostenible, més inclusiu que volem tots. Que Catalunya i Barcelona en particular és un espai ideal per començar un negoci. Cada cop més Catalunya està al top 10 dels llocs més innovadors d'Europa i això fa que sigui un espai idoni per començar un negoci. I sobretot en un context en què l'emergència climàtica obre una sèrie de reptes globals que s'han de resoldre, que això donarà moltes oportunitats de negoci, i combinat amb una revolució tecnològica que canvia la manera de fer de moltíssims sectors. Aquests dos canvis fa una explosió d'oportunitats per muntar empreses que no només siguin profitoses a nivell econòmic, sinó que tinguin un impacte positiu pel conjunt de la societat i pel conjunt del planeta. I això ens ofereix un panorama d'emprenedoria que pot animar a molta gent, a molts grups de persones, a fer empreses d'èxit local i internacional que ajudin a fer un món millor. Molts diuen que els emprenedors són valents, però crec que s'equivoquen. El que som és somiadors. No? Molts de nosaltres, quan iniciem la nostra aventura, no sabem ben bé que estem emprenent, només somiem. No? I si sabéssim el camí que ens espera, segurament ens aturaríem. No? Ens deixem endur per les nostres ganes, per les nostres il·lusions, i els nostres somnis saben el camí que hem de seguir. No? No ens mirem els incentius ni les subvencions, no emprenem perquè ens donin una ajuda, no? Sinó a l'inrevés. I el que sí que necessitem és que ens facilitin aquest camí, vale? Que l'administració faci de gent per facilitar, servir i ajudar, i sobretot que fem xarxa i envoltem-nos de coneixement i experiència, com són associacions, patronal o altres emprenedors o empresaris que ja han passat per aquesta rotonda i que tenim la sort que en el nostre país n'hi ha molts. Que crec que començar una empresa, el més important és tindre la il·lusió de fer el que tu vulguis, no buscar tant el rendiment econòmic, sinó fer el que t'agrada, perquè llavors li pots dedicar més temps i més ganes. I el treball és molt diferent si el fas perquè t'agrada, no per obligació. I l'altra cosa és que quan ho acabes aconseguint i tirant endavant el teu negoci, te sents totalment realitzat per tu mateix perquè has aconseguit, diguem, el que buscaves o el teu punt d'inici has arribat almenys al mig, no tira al final perquè és molt difícil, però almenys has arribat molt més endavant d'on t'havies imaginat i al final també acabes aconseguint fent un bé per la societat, ja que dones feina a molta gent. I això és una cosa que al final t'acaba omplint. Com a missatge a les persones que tinguin alguna idea per emprendre, els aconsello que busquin un PAE, que és un lloc on primer l'assessorament inicial és i ha de ser gratuït, si ho tenen firmat, i on els ajudarem a seguir els primers passos i els acompanyarem després el resto de la seva vida com a empresa. Normalment les assessories acabem sent un punt de contacte, un punt d'apoyo i que dure amb el temps. Respecte del que estiguem a Lleida, junt amb els nous temps, avui això és irrelevant i un ha de buscar la confiança i un ho trobi, sigui al costat o sigui lluny, perquè avui amb els mitjans actuals això no és cap problema.